El festival grec que se celebra de l'1 al 31 de juliol ja té la programació definida. La d'enguany, la 39a edició, presenta un cartell més internacional que mai. El teatre d'Ivo Manhof, de Wagdi Mouawad o de Alain Patel, que presenta En Avant Marche, són algunes mostres d'aquesta voluntat. També pren cada cop més protagonisme dins la programació la coproducció d'espectacles. Enguany són prop de 40 les coproduccions del grec, 10 de les quals són internacionals, com l'obra de dansa We Women, de Sol Picó, o Pals, l'espectacle de circ de Leandro Mendoza. L'aposta per la creació ha convertit el festival en el primer coproductor d'espectacles de Catalunya. El grec és una de les millors eines de suport als actors, actrius, als ballarins, als coreògrafs, als músics, als artistes de circ i a les companyies d'espectacles. Després del festival, molts espectacles continuen la seva trajectòria i es representen a Catalunya, a Europa i a la resta del món, exercint així d'autèntics ambaixadors de la nostra cultura. El cartell del festival combina més d'un centenar de propostes de teatre, dansa, música, circ i espectacles híbrids, com Guerra, l'obra d'Albert Pla, Refri i Fermín Muguruza, que combina música i multimèdia. És una programació que té la voluntat d'atreure nous públics amb nous interessos. Aquest intent de realment generar un públic del grec que pugui anar a veure qualsevol dels espectacles que presentem en els formats que presentem, que pugui transitar, doncs això que dèiem, no sé, de la dansa contemporània al teatre, del realisme teatral a les noves formes proposades pel circ o fins i tot els espectacles musicals multimèdia. Com fer això? No? Com jugar amb això? Aquest és l'intent, aquesta és una cosa que hi ha dins del programa, i el programa respon una mica a aquesta voluntat. I per atreure encara més públic, el més petit, el festival vindrà acompanyat per tercer any consecutiu del Mini Grec, amb un programa infantil i familiar.